anys que han suposat la destrucció definitiva de les regles bàsiques que havíem constituït a base de diàleg social i negociació els treballadors i treballadores. Ha tingut un objectiu molt clar, que no és el de crear ocupació i donar estabilitat, com deien, no? Aquesta era l'enganyifa, no? I la ideologia que tenia és la ideologia dels mercats, que és hem de fer una devaluació salarial d'aquest país, per tant hem de retallar salaris a sac, i això s'ha produït, els salaris, en un estudi recent que vam fer l'UGT, l'hem situat al voltant del 23-24%, la retallada salarial que tenim entre retallada directa i pèrdua de poder adquisitiu, i per tant això és evident, i l'altra és la desregulació, que no hi hagin regles. És a dir, el mercat no vol regles, només vol les seves regles. Per tant, és una reforma laboral sense ideologia, si s'entén sense ideologia, el dictat dels mercats, que evidentment és el que té més ideologia, és l'ideologia dominant en aquests moments, va a favor senzillament de les comptes de resultats. La valoració que fem des de la federació que jo represento és una valoració molt negativa, perquè el que estem veient és que des que està la reforma laboral en marxa hem perdut la capacitat que teníem per negociar les condicions tant econòmiques com socials dels treballadors i de les treballadores de Catalunya. Estem perdent i a més es nota perquè hi ha una ordre donada per part de les patronals de que no es negociï, de que es dilati amb el temps, d'inculcar la por als treballadors i a les treballadores per acceptar qualsevol modificació. El conveni del Metall de Barcelona pensa que és un conveni molt important perquè afecta a més de 150.000 treballadors. És un conveni que sempre ha sigut un referent, el que es feia al conveni del Metall de Barcelona es feia a la resta de convenis, i el que ens trobem és que portem un any i mig sentats en una taula de negociació que no avancem. Aquest és un clar exemple de deixem dilatar el temps, que passin el temps, que les taules no s'apliquin, i per primera vegada des de fa 30 anys hem tornat a convocar una vaga general pel 29 d'abril i pel 5 de maig a la província de Barcelona, pels metal·lúrgics i les metal·lúrgiques de Barcelona. 2 anys de reforma han suposat passar de la negociació a les imposicions empresarials, a les retallades de salari, a la precarietat laboral i a que la gent que pugui trobar feina, en el millor dels casos, potser pot arribar al salari mínim interprofessional. Per tant, han estat els 2 anys pitjors des del punt de vista dels últims 30 anys i el problema és el que s'ha sembrat pel futur. Aquests 2 anys de reforma laboral el que han implicat és la major facilitat de les empreses per poder acomiadar els treballadors en cas de falta de nens en els menjadors escolars, que és el volum més gran que tenim dintre del lleure educatiu, però també hi ha altres parts. També tenim els parcs de casals de gent gran, tenim la part de cases de colònies, els centres oberts, tenim moltes situacions en les quals per una banda ha estat pujant la demanda perquè hi ha gent amb menys recursos, sobretot amb els centres oberts, i per altra banda, amb el que és menjadors i casals d'estiu i això, està baixant la demanda per la situació econòmica que estem vivint. Llavors, no només és la reforma laboral que ens està afectant en el sector com a tothom, sinó que a més nosaltres portem 4 anys que el conveni el tenim aturat. Tenim el conveni caducat i les negociacions estan aturades i la patronal no hi ha manera de poder desencallar el conveni. Aquest conveni està aturat, a part de perquè la patronal, de moment, ja li va bé tenir un segon conveni on té un petit marc jurídic que pot protegir una mica el sector. Està aturat també perquè la reforma laboral els estan parant en aquests moments. Els sindicats i la massa social tenim força, però l'última paraula avui per avui la té la patronal. No podem fer una altra cosa. Llavors ens trobem en una situació una miqueta difícil de poder portar. Els sous són molt baixos perquè és un sector on la gent està treballant una mitja de 3-4 hores diàries, per la qual cosa unes jornades de 10 a 15 hores setmanals. I són sous que estan entre els 300 i 400 euros bruts en pagues prorratejades. Clar, estem parlant de gent d'un sector que realment necessita poder tenir una base jurídica forta perquè el seu sou i la seva feina no caigui.
S'ha sembrat, si evidentment no aconseguim, perquè nosaltres no renunciem a derogar la reforma laboral, que es passi directament a el que era abans un contracte de treball i un conveni col·lectiu que regulaven unes mínimes condicions i unes estabilitats al mercat de treball, a la precarietat total. A que les empreses puguin retallar els salaris quan els hi sembli, a que les empreses puguin aplicar els convenis o no en funció de si les seves patronals han bloquejat la negociació col·lectiva. Per tant, hem passat amb un escenari molt evident de conflictivitat laboral. El Tribunal Laboral de Catalunya, els casos de conflictivitat laboral en els últims anys s'han multiplicat de manera escandalosa i, per tant, és evident que entrem en una nova era en què la conflictivitat laboral serà el pa de cada dia. Nosaltres, tot just fa 2 mesos, hem presentat un informe després de 2 anys de reforma laboral. Hem pogut analitzar aquestes dades i el resultat és realment pèssim, és un fracàs de Reial Decret que el que pretenia era precisament incentivar la contractació dels joves, incentivar el mercat laboral en general. Nosaltres, dins d'aquest informe, hem volgut focalitzar tres punts. Un, que és la població activa, un segon, que és precisament l'atur juvenil, aquells joves que no estan treballant, i un tercer, que és el tipus de contractació. I tots 3 punts ens determinen que al final els joves estan marxant en massa. En 2 anys hi ha una fugida de 20.200 joves, l'atur continua pujant de manera desmesurada, en 2 anys ha augmentat un 8,35%, la taxa mitjana d'atur juvenil es situa en l'any 2012 i en l'any 2013 en un 50,7% d'atur juvenil, més de la meitat dels joves estan a l'atur, i en termes de contractació augmenta la temporalitat, més de 9 de cada 10 contractes són temporals, disminueix la contractació indefinida, es perden 5.600 contractes indefinits que havien de ser per joves, es perden 57.000 contractes que s'havien de fer, i al cap i a la fi, dins d'aquestes contractacions, a més, augmenta la parcialitat i disminueix el temps complet. D'entrada, tenim tipus de contracte, el contracte que havia de ser estrella, el contracte de suport dels emprenedors, que només ha suposat, en termes generals, un 0,56% de contractació jove, i que, a més, ens diu que en un any tenim la possibilitat de poder ésser acomiadats sense qualsevol tipus d'indemnització. Per altra banda, tenim el contracte de formació, que s'amplia fins a 3 anys amb totes les especificitats precàries que això suposa. A més, no s'estan donant polítiques actives per a la creació d'ocupació juvenil ni per a la seva inserció i, per tant, tenim molts joves que estan marxant, tenim altres joves que estaven treballant que s'han destruït els seus llocs de treball i altres que volen començar a treballar i no poden. Al final, més precarietat, més temporalitat, més fugida de joves, més atur juvenil i una classe obrera inserida laboralment que va envellint, i nosaltres estem deixant que els nostres joves fugin per poder engegar altres motors econòmics i no els nostres. Ens queda, evidentment, tornar a recuperar drets, que això és, evidentment, el primer que s'ha de situar des de la UGT, i el segon és l'organitzar-se i el denunciar. També és cert que en les reformes, si no en tornen a fer una altra per acabar-ho de fer-ho a la seva mida, sí que dona espai a la judicialització. Els jutjats, de forma bastant majoritària, en temes de convenis col·lectiu, en temes d'alguns expedients de regulació d'ocupació, el cas més evident, el de la televisió valenciana, però d'altres que s'estan produint també, està retirant expedients de regulació d'ocupació. Per tant, la judicialització és una via que s'ha de tindre en compte, i la mobilització i l'organització dels treballadors també. Només des de la mobilització, la denúncia i la judicialització es pot fer front a una reforma laboral que treu les relacions laborals i passa a les imposicions empresarials. El sector de mercancías a nivel de toda Cataluña, independientemente de que cada provincia tiene una regulación diferente, viene a ser la misma. Es la desregulación provocada por la reforma laboral implantada por los partidos de derechas, que lo que han hecho ha sido estirar la negociación colectiva todo lo que han podido para, según sus planteamientos, decayeran los convenios por el tema de la ultraactividad, cosa que por suerte los juzgados nos están dando la razón y el tema se retrotrae, ¿no? Pero la idea es esta de la patronal, y de hecho tenemos muchísimas empresas que han modificado unilateralmente condiciones de trabajo y bueno, que están judicializadas. Las empresas, aduciendo la falta de convenio debido a que ha decaído por tema de ultraactividad, empiezan a cambiar unilateralmente las condiciones de trabajo de los trabajadores, bajando salarios, aumentando jornadas, pasando de trabajar 5 días a la semana a trabajar los 7,
y un montón más de barbaridades que a cada empresario lo que mejor le convenía. Todo esto al final hace que los sindicatos vayamos al Tribunal Superior de Justicia, interpongamos demanda y después de mucho pelearla, nuestros gabinetes jurídicos, pues la verdad es que hacen una gran defensa y, como no puede ser de otra manera, la Judicatura, en este caso el TSJ, corrige la reforma i dice que la norma és vàlida. Allà on hem mantingut i hem creat ocupació és allà on hem negociat i hem acordat. Perquè a part tenim exemples en el sector de l'automoció i en d'altres sectors que hi ha hagut negociació. I si hi ha hagut negociació i hi ha hagut acord, aquí s'està mantenint i creant llocs de treball. Per tant, s'ha d'escollir entre un camí i un altre. Las patronales de los sectores y de las empresas están poniendo encima de la mesa recortes de las condiciones y de los trabajadores y los derechos de los trabajadores. Pues lo que quieren es aumentar su productividad en base a recortar los derechos de los trabajadores y en aras a facilitar las cuentas de explotación en base a esos recortes que pretenden hacer las mesas de negociación. Por lo tanto, nos encontramos un escenario bastante complicado en el cual mantener los convenios tal y como están a estas alturas es el mayor objetivo que nosotros nos proponemos en las negociaciones de carácter colectivo. Ara realment estem en mans de les empreses. Si l'empresa vol aplicar-te qualsevol tipus de modificació en el teu contracte, doncs sense quasi cap problema ho pot fer. Llavors estem en mans totalment d'ells, no? Els drets que teníem adquirits ens els han tret. Amb aquesta reforma està clar que no ens en sortim i que la sortida de la crisi que ens plantegen és treballar segurament amb salaris de pobresa, perquè l'última que van fer, que és la modificació dels contractes a temps parcial, el que et situa és això, que els salaris, si tu acabes trobant feina, tindràs un salari que difícilment podràs arribar a final de mes. Per tant, és com a les guerres que hi ha una postguerra dura, aquí hi ha una crisi, que segurament podem haver tocat fons, però la postcrisi és molt dura. Per tant, el que s'ha de revertir és això. Hem arribat a un moment en què, des del sindicalisme, a part de l'acció sindical diària de denúncia, hem de plantejar als polítics que han de canviar les polítiques, perquè s'ha demostrat que aquestes polítiques no porten enlloc. Si els polítics governants actuals no canvien les polítiques, doncs haurem de canviar els polítics governants actuals. I per tant, és ja donar-ho tot, i donar-ho tot des de la mobilització i a la ciutadania dir-li el teu lloc de treball, les teves condicions, la teva sanitat retallada, la teva educació putejada, tot el que s'està produint ho hem de poder mobilitzar des de la mobilització, com vam fer l'any 2002 amb l'Aznar. A partir de les mobilitzacions laborals hi van haver canvis de govern. I evidentment, si hi ha canvis de governs, aquests el primer que han de dir és que derogaran la reforma laboral. I aquest és el camí, de moment.